Hi ha la teoria de que no som nosaltres qui escull la finca, sinó les finques que ens escullen a nosaltres. Això seria una utopia, no? Pensar que aquest lloc meravellós m'ha escollit a mi. Voldria ser més humil i pensar que si estic aquí és perquè aquí és on he d'aprendre el que he d'aprendre en aquesta vida. Les pràctiques agrícoles són pràcticament avui en dia així en general, i les convencionals sobretot, per mi és terrorisme mediambiental. Som uns éssers molt poc escrupolosos i em volia sortir una mica d'això. La biodinàmica com que encaixava molt en aquell moment i sobretot amb moltes vivències de la meva infància. M'hi vaig ficar de seguida perquè em sentia com molt a gust, molt ple i molt més realitzat. S'omplien petits buits o dubtes que se m'havien anat creant i trobo que la filosofia que hi ha al darrere pues, encaixa encara bastant amb la meva personalitat i la manera de veure la natura. Entenc la vinya com un cultiu molt putejat, molt forçat, molt estressat i que s'ha de revolucionar. 2.000 ceps per hectàrea és una plaga. Lluitem contra plagues tota la nostra vida perquè no entenem que la primera plaga l'hem posat nosaltres. Ja intento portar el màxim d'amor possible, la màxima comprensió i la màxima empatia. Que la revolució de la viticultura partirà d'aquest concepte. I sentir les plantes com sento més a les oliveres, no? Més integrades, més relaxades, més amb el seu espai, més amb el seu entorn.